Tenir sotmesos, ens volen tenir amb el cap cot i nosaltres ens mantenim dempeus amb la música, amb les paraules i amb l'esperança doncs, de que la justícia es faci efectiva i de que veiem doncs, els nostres companys i companyes en llibertat, els que són a presó, els companys i companyes que són a l'exili, les persones que estan encausades. Que, bé, aquí tenim doncs, totes les seves cares per tenir-los sempre ben presents. Dir-vos també a la taula que hi ha llaços grocs, hi ha domassos, hi ha també exemplars de la directa que ens han arribat a motiu, és una edició especial a motiu del judici, que els podeu agafar, són aquí a la taula. I també aquestes concentracions, com deia, vam començar el mes d'agost, ens hem anat mantenint de manera setmanal comptant amb moltíssimes col·laboracions. Agraïm molt a tota la gent que veniu, a totes les persones que han col·laborat. Evidentment també agraïm la col·laboració de tots els lectors d'avui. Veig totes les cares per aquí, moltíssimes gràcies per ser-hi i per mostrar-nos i per no fer com si no passés res, sinó per dir a la ciutat i als nostres conciutadans que sí que passen coses greus i que som aquí per canviar les coses. Moltíssimes gràcies i ens veiem divendres que ve. També si algú té l'ocasió de penjar algun cartell de les concentracions, també en tenim allà a la taula, els cartells de música i poemes per la llibertat. Moltíssimes gràcies. Continuem, no defallim i ens mantenim alçats i alçades. Gràcies.